S'apaguen els llums i comença l'espectacle de les cuques. Llestos, ja! Però aquests no són els tradicionals insectes que hi ha a la natura, sinó que els han creat els alumnes del taller Xup Xup Creatiu. Una pinça que l'han partit, llavors han enganxat una monedeta i aquí teníem que triar un color, l'hem enganxat i cliquem sobre la llum. El taller que organitza Tantàgora s'està fent durant aquesta setmana al DEHAB Barcelona i ensenya als nens les singularitats dels insectes per des d'un vessant diferent. És una de les activitats que es fan en el marc del FLIC Barcelona Estiu, que vol apropar la creació als més joves a partir de la literatura i l'art. Els nens d'entre 7 i 12 anys desenvolupen per mitjà dels insectes cada dia del taller una proposta creativa que els fan els artistes procedents de diversos àmbits. L'objectiu del taller és, sobretot, que les criatures millorin en creativitat barrejant dos camps artístics que tenen molt a veure però a vegades viuen una miqueta separats. Un és el camp literari i l'altre és el camp de les belles arts o les arts plàstiques. Quan parlem del camp literari vol dir que els insectes els hem estudiat més que de la part científica, ho hem fet a través de la part literària. Tenim aquí una tria de llibres que parla tota d'insectes. Estem fent una cuca de llum. I, bueno, primer jo estic fent les potes, que tenen 6 potes, i després anirem per les ales. Amb aquestes coses, que són, és com goma, i a dintre té un ferro. De tots aquests materials, no seria possible que en sortís una cuca de llum sense un ingredient fonamental, la creativitat, que és el que fomenta el taller.